Hola, soy Gisela Ruiz y he estat apadrinada per les beques productorals dels Amics de Vall d'Hebron, gràcies a la qual he pogut fer la meva tesis doctoral al grup de nanoeïnes diagnòstiques de la doctora Eva Baldrich. Durant aquests anys he pogut desenvolupar biosensors electroquímics en partícules magnètiques per la seva integració en dispositius diagnòstics que permeten el diagnòstic de malalties de manera ràpida, sensible i robusta i amb mínima intervenció per part de l'usuari. Vull donar les gràcies als Amics del Vall d'Hebron per fer possible aquestes beques productorals i que joves com jo puguin aprendre i formar-se i col·laborar científicament en la millora del diagnòstic de malalties i en la salut de la població. Aprofito l'ocasió per convidar-los a la meva lectura de tesis que tindrà lloc el pròxim divendres 20 de setembre a les 11 del matí a la sala d'actes del SEMCAT aquí al Vall d'Hebron.